Iniciem aquesta segona part de Barcelona a través de les seves escultures a l'Arc del Triomf. L'Arc del Triomf, situat a la confluència del Passeig de Sant Joan, el Passeig de Lluís Companys i la Ronda de Sant Pere, és una obra de l'arquitecte en Josep Vilaseca i Cànoves, projectada per a servir d'entrada a l'Exposició Universal de 1988 al Parc de la Ciutadella. Al capdamunt del Passeig Lluís Companys trobem aquest monument que representa a Conxita Julià Ferrés, noia que va escriure a Lluís Companys quan era a l'exili amb el mocador que ell li va regalar a la mà, recolzant el seu braç al monòlit amb l'efígie d'en Companys en un medalló. A la Ronda de Sant Pere, cantonada amb el carrer de l'Ivell, trobem el monument a Rafael de Casanova, obra de l'escultor Rossend Novàs l'any 1888, en homenatge al que fou el darrer conseller en cap de Barcelona, mort defensant la ciutat davant les tropes de Felip V, i lloc on se li ret homenatge l'11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya. A la Torre Urquinaona, a la plaça d'Urquinaona, trobem el Saltador, escultura d'acer creada per en Jordi Díez representant un saltador de trampolí que es submergeix a la ciutat de Barcelona. Així mateix, a la plaça Urquinaona trobem el Noi dels Càntirs, una obra de bronze realitzada per en Josep Campeny l'any 1912. A tocar del Palau de la Música trobem la Carmela, escultura de ferro fos de 4,5 metres d'alçada creada per en Jaume Plensa. Baixant per la via Laietana a mà dreta, amb el fons de les muralles romanes i a recer de les muralles medievals, trobem la plaça de Ramon Berenguer III el Gran, presidida per una estàtua eqüestre en bronze del comte de Barcelona, creada per l'escultor Frederic Marès l'any 1954. Cal fer esment, però, del desmesurat tamany de la cua del seu cavall. Al passeig de Picasso trobem l'obra que Antoni Tàpies va dedicar al pintor, l'homenatge a Picasso, creada l'any 1983.
I tot seguit entrem al Parc de la Ciutadella. I just a la dreta trobem el zoològic. Poc després d'entrar trobem la Dama del Paraigua. Font escultòrica creada l'any 1884 per en Joan Roig i Soler, inscrita com a bé cultural d'interès local. A la zona oposada de l'entrada, a l'extrem nord, a la zona de la granja, trobem el gos famèlic. L'any 1978, la Lliga per a la Protecció d'Animals i Plantes encarregà aquesta estàtua dedicada al gos abandonat. Ja de nou al Parc de la Ciutadella, just davant del Parlament, trobem Desconsol, escultura realitzada per en Josep Llimona l'any 1903. La primera versió en guix està conservada al Museu Nacional d'Art de Catalunya, al MNAC, donada per en Domènec Sanllehy, alcalde de Barcelona, l'any 1909. A un racó del Parc de la Ciutadella, molt a prop de la cascada, veiem el mamut, inaugurat el 12 de desembre de l'any 1907, segons un projecte d'incloure una dotzena d'animals antidiluvians a escala natural. El mamut fou el primer en fer-se i el darrer, ja que el projecte no va seguir endavant. Construïda entre els anys 1875 i 1888, la cascada del Parc de la Ciutadella, també coneguda com la Gran Cascada o la Cascada Monumental, és un conjunt escultòric composat per diversos brolladors, dissenyada per en Josep Fontserè i Mestre, i en Antoni Gaudí s'encarregà del projecte hidràulic, mentre que un bon feix d'escultors s'encarregaren de fer els diversos elements escultòrics que la composen. La pèrgola, també anomenada la glorieta de la transsexual Sònia i la glorieta dels músics, es va reanomenar l'any 2013 en memòria de la transsexual Sònia, assassinada per un grup feixista de 6 caps rapats neonazis l'any 1991.